Chaval, ets un grandíssim fill de la gran pu pu puntaire de Setmana Santa, xaval. I espera, nano, te l'has jugat molt, ets un fill de puta. Jo sóc el senyor president de la tribu dels cap de retall. Nano, t'ho vam advertir, xaval. Som la tribu dels cap de retall. Sa penya! Som-hi tots els caps de retall! Retallats! Retallats! Xaval, hi tenim membres espanyols dintre dels cap de retall. Recortados! Lere, lere, le. Nostre membre més exclusiu de tots i l'últim fitxatge. Ho ves, no, xico, la gorra de què color és? Sí, tio, jo soy un Madrid de Catalunya, un espanyol català. 50% español, 50% catalán, claro. Esta es la norma y todos los tribus can... Esos cortes, eh.